La Laura Costa és la directora general de la Catalunya Exterior al Departament d'Exteriors i Govern Obert de la Generalitat. Té un màster en Comunicació Política Institucional de la UPF i porta una vintena d'anys ja a servei de la comunicació i l'institucional. Per tant, benvinguda, Laura, i endavant. Moltes gràcies, delegada Marica Prets. Les delegacions, com sabeu, i si no, doncs aprofito per dir-ho, són un gran actiu en el govern del país i sempre estan a la vostra disposició. També tot el seu equip, veig a la Laura, la Montserrat i potser algú altre per aquí. En tot cas, moltíssimes gràcies. Gràcies per ser-hi vosaltres. Jo no parlaré mitja hora, parlaré menys. M'agradaria molt, molt, molt que poguéssim fer un diàleg més que una llarga exposició, però bueno, 10 minutets sí que m'agradaria ensenyar-vos el que tenim fet per ara. La Direcció General de la Catalunya Exterior es va crear el juliol passat, per tant no tenim encara un any. Estem tot just aplegant recursos humans i recursos econòmics i recursos de tota mena per poder servir a la Catalunya Exterior, perquè aquest govern creia doncs, que era imprescindible. No? La nostra diàspora, sabeu que altres països tenen tradició, molta tradició de servir també a la diàspora i no és el nostre cas. I nosaltres vam quantificar-ho, és difícil de quantificar, però en tot cas ens agrada dir que som aquest mig milió de persones fora perquè gràficament ens ajuda a que tothom giri la mirada cap a la Catalunya Exterior i el que és segur és que és la segona ciutat de Catalunya i aquest concepte, com deia, fa que tothom ho tingui al cap i que tothom es posi una mica de pressa a l'hora de poder anar confeccionant serveis i per vosaltres que esteu a l'exterior i per tots els que hi vam ser i per tots els que hi serem, perquè el món d'ara és així, no? Tots anem amunt i avall depenent de moltes coses, però sobretot laborals, però vaja, moltes altres coses, gràcies a Déu. Tenim amb nosaltres també a la Conxita Navarro, que crec que la veieu, que és la nostra cap d'àrea, que també ella es va incorporar doncs, fa 3 o 4 mesos i s'ha notat molt el canvi i això, no? Anem recollint, ens anem enfortint per poder fer bé la nostra feina. Per començar, és un públic molt, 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 molt heterogeni, que tothom té al cap un tipus de català a l'exterior i no és ben bé el mateix. Tenim moltíssima gent, la majoria, que no ha nascut a Catalunya i són catalans a l'exterior. Llavors, amb aquests tenim molta dificultat perquè molts serveis jurídicament estan vinculats a la residència a Catalunya. Llavors, aquí tenim un primer escull, però ens agrada també pensar en ells, evidentment. En tenim molts que estan a l'estat espanyol, que aquests, a nivell jurídic, és molt més senzill, però que tampoc hi pensem gaire, no? La gent que està a comunitats autònomes d'Espanya i que també són catalans i, per tant, també hi hem de girar la mirada. En tenim d'altres que jo diria que són els més freqüents ara, que estan mesos fora, un any i mig, i potser tornen i després tornen a estar uns mesos fora. I aquesta intermitència és molt difícil també de poder conceptualitzar quina és l'ajuda que se'ls pot donar i quina és la manera de fer-ho. No? Però aquest perfil també existeix i més en el món d'ara i més que existirà. I tenim un altre perfil que segurament és el més fàcil perquè és el que tot teníem al cap, no? Gent que s'està 4, 5, 6, 7 anys fora d'una manera més estable i que sí que és més senzill poder pensar en els serveis que li volem donar. També és molt diferent, molt diferent, molt diferent i en el vostre cas potser esteu en el terme mig. Doncs la gent que està a 4 o 5 hores de Catalunya o la gent que està a més de 4 o 5 hores de Catalunya. No? Els primers demanen molt poc perquè és com si estiguessin encara a casa i els segons doncs, tenen moltes altres necessitats. També perquè el marc europeu ens facilita moltes coses i el no europeu, l'extracomunitari que diem, doncs, requereix més serveis. Amb tot això, nosaltres anem pensant i anem elaborant i anem lluitant perquè tothom giri la mirada a la Catalunya Exterior, com deia, i puguem anar confeccionant serveis. Nosaltres encara hem fet molta difusió activa dels serveis que donem perquè ens agradaria donar-ne molts més, però ens va bé, no?, que, per exemple, la delegació d'Alemanya ens apreti a dir, ostres, ensenyeu el que teniu fet fins ara perquè
ens va molt bé el contacte amb vosaltres, ens aneu dient i nosaltres ens anem com nodrint també del feedback que el nostre públic i que el nostre client ens va dient. Per tant, avui ens anirà molt bé que ens pugueu dir cosetes. Vaig a compartir pantalla i us ensenyo el que tenim fet per ara. A veure si ho fem bé. Cap aquí. Molt bé. Share. Digueu-me si no ho veieu bé, però jo crec que sí. Veieu aquí la Catalunya Exterior? Aquesta imatge sembla senzilla, però l'administració, que és tan rígida, ens ha costat mig any aconseguir-la, però tenim aquí unes rodonetes, unes persones, volíem ser més pròxims i volíem reivindicar aquest lema que tenim aquí, que és Som Catalunya. Aquest és el petit espai que per ara tenim, però que estem renovant de dalt a baix. I el primer bloc que trobem és Serveis a la Ciutadania. Aquí, si anem, veurem que els tenim classificats per àmbits i per públics. Ara en tenim una trentena. Evidentment, hem d'arribar al centenar abans d'aquí 2 anys, és el nostre repte, però de moment tenim alguns que destacarem avui perquè us poden ser més útils. No? En l'apartat general, per exemple, aquí tenim una cosa tan senzilla com el telèfon d'atenció de la Generalitat, el 012, que tothom té al cap, també existeix per a l'estranger i és més llarg, però aquí el teniu, amb un 0034, etcètera, etcètera. Aquest és el vostre 012. I una altra de molt interessant, que és la identificació digital per tràmits i gestions amb la Generalitat, però també amb altres administracions de Catalunya, que és l'IDCAT mòbil. Una de les poques coses bones que ens va portar la pandèmia és que va accelerar molts d'aquests processos i ara tenim millors aplicacions i les estem encara millorant. Però aquí ja podem fer l'IDCAT a través de només amb el passaport, per exemple, amb una videotrucada. Bueno, jo us el recomano que us el feu perquè us pot facilitar moltíssimes coses i amb certa facilitat el tindreu. També veiem doncs, que les delegacions tenen registre de documentació. Bueno, aquest és l'apartat de general. Algun altre que m'agradaria destacar-vos? Salut és el rei, però jo crec que vosaltres no us interessa gaire perquè teniu la targeta sanitària europea i, per tant, ja teniu cobertura, també com veniu a Catalunya. Però, si no, doncs, aquí hi ha la targeta sanitària per les estades a Catalunya que us assignen un metge, el CAP, el vostre CAP, etcètera, etcètera. En el tercer àmbit hi tindríem, per exemple, educació i formació. Aquest és el que s'ampliarà més recentment. Aquí hi ha homologació i convalidació de títols estrangers no universitaris, però afegirem d'aquí res als universitaris també, que és competència de l'Estat, però la GAUR, el govern de la Generalitat, té un servei per ajudar a fer aquesta homologació i, per tant, l'incorporarem d'aquí res. Però també tenim la incorporació a un centre educatiu durant el curs i tenim algun altre servei a punt, que és per ajudar a fer pràctiques a institucions de la Unió Europea. Aquest creixerà aviadet, per sort. A cultura tenim un també que és molt demandat i que si teniu quitxalla al voltant dels 6 anys us el recomano molt, que és un llibre gratuït i tenim el servei per enviar-lo a on sigueu de tot el món per fomentar la lectura amb els més petits i sobretot els que sou fora, que molta gent reclama doncs, que els nens puguin tenir accés a literatura en català. Hi ha alguns altres serveis, com veieu. Anem a un altre. Bueno, no els repassaré tots perquè ja els aneu veient. Aquí a Lleure ara en tenim un que és de molta actualitat, que són les colònies d'estiu. Són específiques pel col·lectiu de la Catalunya Exterior perquè, a part d'anar al programa general i, per tant, de tenir tot el contacte amb els nanos que viuen habitualment a Catalunya, hi ha unes activitats de reforç amb llengua i cultura catalana. Això també és una molt bona iniciativa que es va acabar el termini el divendres passat, però si algú avui encara es volgués, arran d'aquesta xerrada, apuntar, o sabeu d'algú que té nanos entre 8 i 16 anys, doncs sí que hi ha algunes places lliures i segur que encara es podria fer alguna cosa. Però també hi ha descomptes al Xenescat, als albergs, per si veniu a l'estiu, per tothom, no només per joves, el carnet jove per quan són aquí. Tot això sembla molt evident, no? Tenir el carnet jove, però
no ha sigut fàcil perquè s'ha hagut d'especificar el fet de que s'està residint a l'exterior. Per això cada servei que es posa en marxa és al darrere hi ha tota una tramitació bastant feixuga i no és tan evident com sembla, no? Carnet jove, doncs carnet jove per tothom, no? Jurídicament té uns requeriments específics i bueno, es van en mica resolent. Aquí a Català teniu un munt de coses en línia, des de cursos a cursos regulats, però també recursos, diccionaris en línia, espai per crear cursos, aprendre català jugant. Aquí hi ha un munt de cosetes que, bueno, que Català va posant a disposició per la gent que vol aprendre català des de fora. Hi ha molta gent que a través dels casals ho està fent, etcètera, etcètera. També per ensenyar. Hi ha molts recursos per a la gent que ensenya. L'apartat d'empresa ja és més acció, és posar més en contacte els serveis que dona acció, que és un servei específic d'empresa i està molt especialitzat i té moltes oficines arreu del món i realment doncs, tenen molta experiència i molt bagatge en aquest sentit. I l'últim, que és retorn. Aquí només tenim, per ara, un servei que és purament assistencialista per gent amb situació realment de vulnerabilitat. I aquí tenim l'assignatura pendent del govern i de la Catalunya Exterior, que és fer un bon programa de retorn que no sigui només assistencialista, sinó que permeti que el talent de tota mena, perquè quan parlem de talent no parlem d'un talent elitista, sinó de tota mena, doncs, pugui retornar al país i pugui fer gran Catalunya. I estem treballant, el que passa que ho porta Igualtat i Feminismes, que és un altre departament que també s'acaba de crear i, per tant, ha de crear totes les seves estructures i que, a més, s'ha vist molt superat amb la crisi d'Ucraïna perquè han fet tot ha recaigut en ells doncs, tot el tema dels refugiats i, per tant, ens ha sigut difícil treballar aquests mesos, però és la signatura a la que li posarem també ara més esforços. Aquest és una mica el portal, senzillet, el que permeten les estructures de l'administració també virtuals, però en mica anirà evolucionant. Alguns d'aquests serveis, per allò que dèiem de salvar els temes jurídics, requereixen estar registrat al registre de catalans i catalanes a l'exterior. Per tant, per poc que pugueu, inscriviu-vos-hi, però la voluntat i la idea és que això també, mica en mica, vagi sent més àgil. El registre, per una banda, però també que els serveis poguessin ser més accessibles a tothom. Alguns hauran d'anar sí o sí pel registre, per temes jurídics, com deia, perquè també estan vinculats a les inscripcions consulars, etcètera, etcètera, però mirarem que sigui el mínim possible. Aquest portal ha d'evolucionar una web aquest estiu i la web esperem que en el menor temps possible, però segurament que un parell d'anys els tindrem, ens agradaria doncs, que evolucionés en una comunitat virtual de la Catalunya Exterior, que fos aquesta ciutat de mig milió de persones i que acabessin sent un lloc no només de servei, sinó també d'interrelació, i ja no només amb l'administració, sinó entre el propi la pròpia comunitat virtual. Aquest és una mica el somni que tenim i la missió que tenim per aquesta mitja legislatura, si ens deixen, i bé, poder tractar la diàspora una mica doncs, com es mereix. Aquí no sé si una altra cosa que ara tenim, que també estem acabant d'enllestir, és el tema de les medalles centenàries, no tant per les medalles centenàries, sinó pel que signifiquen a la Catalunya Exterior, que moltes vegades estan vinculades amb l'exili, etcètera, etcètera. També estem ara mirant d'acabar d'enllestir aquest servei. I finalment us volia dir el tema de les comunitats catalanes a l'exterior. També les tenim aquí, probablement hi esteu vinculats, probablement no. Però, en tot cas, si no, us demanem que hi pugueu posar una mirada. Aquí les tenim totes registrades. Us posaré les d'Alemanya, però veureu que hi són totes. Perquè, a banda de que l'associacionisme català sempre ha sigut molt fort i ha fet que Catalunya sigui el que és, en el cas de la Catalunya Exterior, doncs, fan una feina d'acollida molt gran i de circulació de la informació, però també en aquests moments doncs, ens agradaria que més gent pogués nodrir aquesta evolució de l'associacionisme, perquè
ens hem de modernitzar tots i les associacions també. I com que estan formades per gent que ho fa de més a més, no? De manera abnegada i voluntària, a vegades no hi ha el temps per buscar quines són les necessitats de cada moment. I, per tant, cada vegada que una persona nova arriba a una associació de la Catalunya Exterior, fa que això passi, que es vagi evolucionant. I, per tant, també doncs, us demanaríem que, si no hi sou, que hi pugueu posar la mirada. Ni a Stuttgart, ni a Frankfurt, ni a aquesta, no sé d'on és, bueno, a Hamburg, a Colònia, a Múnich, a Berlín, etc etc. I, per tant, doncs, ens agradaria també que us ho poguéssiu repensar. I ara, a veure si sé deixar de compartir. Stop share, disculpeu. Ara sí. I sapigueu que teniu a la vostra disposició l'adreça electrònica fàcil de cataluniaexterior@gencat.cat i que ens seguiu a les xarxes, perquè sí que hi hem posat també molt d'esforç i les tenim bastant dinàmiques, molt al dia, molt explicant coses de que passen al món i ajudant a les comunitats catalanes a poder difondre també les seves accions. I ben aviat esperem tenir un macro mapa del món i poder posar doncs, tot el que passa arreu, tot el que fem els catalans, no? I vinculat als catalans, que sempre fem coses. Jo, aquesta és la introducció inicial, m'agradaria que poguéssim fer una mica de diàleg, que ens poguéssiu dir com ho veieu, quines necessitats teniu, encara que algunes no estaran vinculades segurament a l'administració, però com a mínim saber per on passeu i què hi podríem fer. No sé si algú s'anima o si la delegada o la Conxita volen dir alguna cosa més. I jo volia dir, primerament, moltíssimes gràcies per aquesta realment breu exposició d'una feinada que es ve a fer des de menys d'un any i sé el que costa repenar aquest tipus de pàgines web perquè és molt administrativa i des de darrere doncs, és complicada treballar i, per tant, felicitats també per aquesta distribució tan clara i tan intuïtiva. No sé si podem tenir l'enllaç al chat de la pàgina web i també del mail cataluniaexterior@gencat.cat de manera que tothom pugui copiar i guardar allà on creï oportú. Això és el que volia dir jo. Vale, ja tenim el chat. Tant la pàgina web com el mail per fer les preguntes. I ara sí, endavant les preguntes, inquietuds, reflexions. Conxita, no sé si volies afegir alguna altra cosa també. No, simplement la directora ja us ha explicat bastant tot el que fem i això, que els serveis, com podeu veure, alguns són a iniciativa nostra, però d'altres són doncs, arran de converses amb altres departaments que donen aquests serveis i que hem d'anar doncs, vehiculant la possibilitat de que siguin efectius per els catalans i catalanes que estan a l'exterior, no? Perquè, bueno, ella també ho ha comentat, però la nostra idea seria que tant si ets un català que viu a Catalunya com si viu fora, tinguin els mateixos serveis i pugueu gaudir de totes els avantatges i els serveis i els drets que tenim tots, no? Una mica això. I res, la pàgina web, doncs, a part, Laura no ho ha comentat, la directora, però perquè ara hi ha molt poquets serveis, però quan hi hagi molts, també hi ha un cercador dintre de la pàgina que heu pogut veure a dalt, en què posant paraules de cerca intuïtives us pot portar aquells serveis que donen resposta. Ara mateix, com són pocs, podeu fer una navegació per tots, però quan hi hagi més, doncs serà una manera fàcil d'arribar-hi. I en principi res més. Ara, si voleu preguntar qualsevol cosa, doncs aquí estem. Sí, i penseu que les vostres preguntes també serviran per nodrir aquesta pàgina i els serveis que es puguin donar a la Generalitat, perquè és amb el diàleg que es copsa, i com acaba de dir la Conxita també, és que es copsa i com que es pot donar resposta a les necessitats de la comunitat, en aquest cas dels catalans a l'exterior. Uh-huh. Doncs sí, jo tinc una pregunta, Uh-huh. A veure qui parla. És que no... El Rodrigo. Jo. El Rodrigo. Hola, Rodrigo. Sí. Digues. Bé, bona vesprada a tots. Senyora delegada, senyora Lara Costa, felicitacions per aquesta feina que feu, que és engrescadora. Gràcies.
De res, jo parlo de Brasilestan. Jo soc el cap de redacció del portal de notícies aquí a Catalunya. I bé, jo no soc català de naixement, sinó de cor i de cap. I jo tinc una pregunta pel que fa a la secció de llengua. Hi ha un gruix de coses molt interessants, molts recursos, els aprenents i els professors. Està de meravella. Però també va faltar una cosa, un recurs que trobo que és molt adient i molt important per a les persones residents a l'exterior que volen aprendre català, que volen practicar la seva oralitat. I és que jo represento, jo soc un guia del projecte Xerrem Junts, de la CAU, i aquest projecte és adreçat a les persones que volen aprendre català, parlat. Però de manera principal, sobretot, per a les persones que són residents de Catalunya, persones de tot arreu, però que per diferents raons encara no saben parlar català, i fan part d'aquest projecte per practicar-ho. Llavors, és un recurs que trobo a faltar en aquesta llista tan, tan interessant i tan llarga, i és el que volia preguntar-te, Laura, i si hi ha una previsió, si el Departament d'Exteriors té aquesta previsió d'incloure aquest projecte de Xerrem Junts en aquesta llista, si és possible. Sí, mira, ens va arribar ja aquesta petició i la veritat és que tenim una llista llarga, la vam incorporar, d'iniciatives que estan fent societat civil o privats o altres agents fora de l'administració, molt interessants per a la Catalunya exterior. I ens agradaria incloure'ls, però estem mirant jurídicament com ho podem fer, perquè és com tot és molt complicat. Però sí, sí, tenim com un altre apartat que no els hem inclòs encara aquí, també algunes fundacions que fan temes de cultura popular, etc etc, que ens agradaria poder difondre, però ens han de poder dir de quina manera, perquè per una banda el nostre departament té molt clar, no?, la col·laboració público-privada que diem, que al final és amb la societat civil, que és una cosa que hauria de ser de natural, però jurídicament no és tan senzill. Per tant, Rodrigo, ens la notem en aquesta llista d'iniciatives interessants a l'exterior i a la que puguem posar un apartat extra de societat civil o... Clar, l'ideal seria que estigués en el mateix llistat, no? I que l'organitzador, el promotor, perquè a més a cada una ja està llistat també qui és el promotor, digués, coordinadora d'associacions per la llengua. Però estem intentant articular-ho. Per tant, compte que quan puguem ja l'incorporarem. És una mena de parelles lingüístiques, els Xerrem Junts? I semblant, és semblant, perquè aquest sistema de parelles és més aviat del voluntariat per la llengua, no?, del consorci. Aquests Xerrem Junts són grups de 3, 4, 5 persones. Llavors, tenim els materials, organitzem les xerrades segons el tema. És una cosa una mica lliure, perquè encara que tinguem els materials, també fem servir xerrades lliures, com, per exemple, a mi m'agrada personalment molt parlar de l'actualitat, sí, del que fan, del que els agrada. Llavors, és una cosa que funciona i és per aquesta raó, no?, que faríem bé, molt bé, no?, de tenir aquest recurs en aquesta llista, perquè, a més, com que té aquesta modalitat virtual, llavors, qualsevol persona, ja sigui a Catalunya o alguna part del món, de Brasil, per exemple, pot treure profit, no?, d'aquest projecte tan maco. És molt interessant i enhorabona, Rodrigo, pel teu català. És excel·lent. Gràcies. És excel·lent. Clar, això també podria anar molt bé per la gent que volgués viatjar, per exemple, al Brasil, no?, que pogués conversar amb tu i parlar del tema. Seria molt interessant vincular-ho també a necessitats de destí. I tant. Tenim una altra cosa que anem fent, que no està directament vinculada al servei, però entenc que si sou aquí és perquè teniu una inquietud, que és algunes petites accions ja de més participació de la Catalunya Exterior. És el cas del Consell de la Catalunya Exterior. El vam posar en marxa el desembre passat i hi ha unes persones que són les representants persones de la Catalunya Exterior. Jo crec que és un consell...
clar, està fet dintre de l'administració i és una mica encarcarat, però sí que permet doncs, que ara, per exemple, es posaran en marxa 4 comissions i una tractarà retorn, per exemple, que és, com us deia, és un dels temes del que partim més de zero. Una altra tractarà salut per anar més enllà de la targeta sanitària, una altra el registre de catalans i catalanes per mirar de fer-lo més accessible. I el primer és sobre l'evolució de les comunitats catalanes que parlàvem, no? De mirar que fer que l'associacionisme a l'exterior sigui més adequat doncs, a les necessitats del segle XXI. Bueno, si algú té ganes de participar-hi, també estaria bé que ho diguéssiu. És una participació, hi ha els representants, i és qui treballa el dia a dia, però si algú li ve de gust formar-ne part, doncs que ens escrigui a cataluniaexterior@gencat.cat i passarem l'adreça als representants i està bé poder també posar-hi un pauet i ajudar. Ara també estem acabant el decret de noves comunitats. És una de les accions que hem portat per la modernització que us deia, que és com fem que jurídicament sigui possible reconèixer entitats virtuals, que és el que toca ara. I, per tant, estem ja... Fa 2 anys que es tramita aquest decret, però estem ja a la recta final. I a partir d'aquí, doncs, entraran comunitats virtuals, que no vol dir canals, que a vegades trobem que hi ha confusió amb això, perquè algú diu, jo tinc un Facebook, no, això és un canal, no és una comunitat. Però, per exemple, és probable que conegueu Catalans al Món, que sí que és una comunitat més consolidada. I, per exemple, doncs, que tinguin el reconeixement que els hi toca, que és una comunitat virtual i més pensant que s'adrecen a un públic que està a diferents llocs del món. L'Alba ha aixecat la mà. Sí, dispensa. Bona tarda a tothom. Laura, quan dius per zones, quines zones? Perquè, per exemple, jo ara estic a Emirats Àrabs i aviat ens mourem a Saudi. Vols dir zones així en gran al món? Sí, no sé si mentrestant jo parlo, la Conxita pot mirar les zones, però sí, hi ha representants d'Amèrica del Nord, uh-huh. Uns d'Amèrica, Centroamèrica i Amèrica del Sud, a Europa. Diria que és la resta, no, el resta no hi ha del món. Una concreta. Que concretament una persona és de Sydney, d'aquests representants, i l'altra de Japó. Sí, de Japó, eh? Diria que sí. Ara tot just estem una mica tornant a despertar una mica la Catalunya exterior i avui, per exemple, hem tingut un contacte d'una gent de Dubai que volia fer una mica de comunitat. Sí, perquè aquí hi ha bastanta gent, per això que has dit, de Catalans al Món. Bueno, és on em va arribar a mi l'enllaç, que jo vaig demanar si podia venir, o sigui, com ho organitzava Alemanya, no? I ens van dir, sí, no sé si hi ha algú més d'aquí, però sí, aquí hi ha un grup gran de gent i fan coses junts, estan provant de fer més coses. Jo després els hi passaré tot el que heu dit. Sí, sisplau. Sí. Llavors, aquests de Dubai, per exemple, ens han dit, tenim dificultats perquè jurídicament s'equiparin les associacions de Dubai amb les... perquè és un altre món, i hem dit, bueno, parlem-ne, no? I ens ho han dit avui hem datat una trobada, vull dir que, Alba, si sou... 3 o 4, ens veiem. Jo no estic tan ficada, però perquè estan intentant fer coses amb els nens. Jo no tinc nens encara, però sí, segur que són ells, que estan intentant fer un casal i és com més difícil aquí. Per doncs sí, ens veiem un momentet, 20 minuts un dia i mirem com organitzar-nos una mica perquè tinguin accés a tots els recursos i perquè puguem ajudar una mica. I a més ens fa molta falta. Tot això del català, tots els recursos que hi ha. Ja està. Gràcies. Gràcies a tu. També estem ara l'obertura de delegacions. Jo crec que potser ho heu sentit a dir, però es doblarà la presència del govern a l'exterior. Fins ara hi havia 14 delegacions i ara s'arribarà gairebé una 20, però a part de delegacions s'ha trobat una altra fórmula una mica més àgil, que són oficines o que són delegats flotants, que en diem. I arran d'això, podem aixecar. Ara, per exemple, estem treballant la del Senegal, que és una de les que s'ha incorporat, i hem pogut aixecar una mica els catalans que teníem allà per poder també ajudar-los. I perquè l'Àfrica també... Tenim molta gent a l'Àfrica fent cooperació, per exemple, però no només. I estem doncs ara intentant contactar amb ells i mirar a veure com els podem ajudar.
La Eva i després el Rodrigo. Ah, bueno. Sí, sí, endavant. Hola, sí. Bona tarda. Primer de tot vull agrair aquesta sessió informativa. M'estranya que hi hagi tan poca gent perquè aquestes coses sempre van bé de saber. Jo sóc a Alemanya i sóc des de fa més de 20 anys, ja estic aquí establerta, tinc la meva família aquí. No m'ha quedat clara una cosa. Bé, les meves preguntes són potser una mica personals, però potser els hi va bé als altres també. He entès que per fer ús d'aquests serveis que oferiu s'ha d'estar registrat? No sempre, eh? No, Eva, alguns d'ells sí. Si ho veieu, si ho mireu a la web que us hem facilitat, allà hi ha els requisits, diguéssim, de cada servei. I en alguns d'ells sí que veuràs que s'ha d'estar registrat, però no en tots. Val, llavors hauries però si... de... El registre es pot fer també en qualsevol moment, suposo. Exactament, exactament. I sobretot tu que estàs tant de temps allà, segur que tens tots els requisits per poder-te fer. Cap problema. I jo també tinc un fill. S'han de registrar la canalla, també? També, també. Vale. Perquè, per exemple, per al tema de les colònies, que us hem indicat, que, és un... que ara el tenim molt fresc, perquè, clar, estem ja fent ara les inscripcions per aquest estiu, doncs els nens també haurien d'estar inscrits. Sí. Bé, el meu fill només és català perquè és el meu fill. Jo, nosaltres no tenim cap adreça a Catalunya, diguem, no? Ell haurem només té passaport Eva. Espanyol i, sí. I DNI espanyol, però no posa enlloc que és català. És nascut clar. A Alemanya. Ho mirem tot. Quan tu vulguis, truca'ns si vols o envia un e-mail i t'ho aclarim tot de com s'ha de fer i ens poses una mica la casuística, diguéssim, no? Del cas, i et contestem. Val. I la segona pregunta, s'oferirà en facilitats, per exemple, per fer tràmits? Jo estic pensant en els meus tràmits de jubilació, perquè vaig treballar un temps a Espanya, també, o bé, a Barcelona. Mira, és un servei que no tenim, però que podríem... Mirar-ho, està molt bé. Gent que ha tingut una vida laboral partida, no?, entre Catalunya i després a l'exterior i que necessita suport, doncs ho podem preguntar al departament d'empresa o al departament, no sé qui importarà, no? Perquè potser, evidentment, tot aquest tema sabeu que Seguretat Social és estat, eh? Però segurament podríem trobar algun departament de la Generalitat que us pogués donar suport i ajudar-vos en la tramitació. Està molt bé. Eva, ho apuntem. Merci. El registre ens va molt bé perquè això, des del desembre passat, tot just, cada mes enviem a les 9.000 persones que ara hi ha registrades les novetats. No? Vam enviar les colònies d'estiu, vam enviar... Llavors, si esteu al registre, sense fer spam, perquè som molt curosos amb això, però sí que un cop al mes... us enviem novetats. Per aquest Sant Jordi vam aconseguir fer més de 300 actes arreu del món i també vam afegir en un sol mail totes les novetats d'aquell mes. Intentem fer-ho cada mes. Per tant, per poc que pugueu, si us registreu. I nosaltres treballem perquè sigui més fàcil registrar-se, però al final... els que són més legals, la targeta sanitària, tots aquests que requereixen tenir un passaport, etcètera, etcètera, requereixen el registre perquè, si no, s'hi podria apuntar qualsevol persona del món. I, per tant, per poc que pugueu, sí que us demanem que us registreu, sortirà a compte. Laura, una segona pregunta. Quan parlaves sobre les noves delegacions, com la de Senegal, per exemple, i entre altres, hi haurà una que hem cridat l'atenció molt especial, que és la delegació de Brasil, no? I hi ha una previsió més específica sobre la seva arribada, perquè sabem que hi arribarà aquest any, però no sabem si serà aquest semestre o el següent. Hi ha una cosa més específica o no? Les delegacions les porta una altra direcció general, que és la direcció general de la... és una direcció general, un nom molt llarg, de la representació institucional.
i per tant no sé la concreció. Jo sé que Brasil és una de les que va arribar última, va ser una novetat molt gran i per tant jo calculo que serà a final d'any. Sí que s'ha dit que tot és a final d'any, va sortir el decret no fa gaire, igual fa una setmana o així, per tant ja hi ha com la primera pedra posada, però s'està fent una feina brutal de... Cada setmana hi ha una delegació nova que està obrint o personal o... També penseu que les delegacions fan moltíssima feina i ara va bé. I són normalment, les que són més són 4 o 5 persones. La delegada que fa de tot, un suport administratiu que fa de tot, algú de comunicació, algú de relacions institucionals i ja està. Aquests són els que són més. N'hi ha que són 2 persones. Llavors, ara, per exemple, la persona que tenim al Senegal és un delegat que ha arribat sol i que ha hagut de, no, de fer tota la implantació en un mes, des de nivell diplomàtic, a nivell polític en el país, a nivell de catalans, i per tant... S'està fent una feina molt intensa i jo crec que hem d'estar molt contents perquè realment s'està avançant moltíssim, però jo diria que Brasil, final d'any, final d'any. Molt bé. Tenim moltes expectatives i segur que el que arribi, la persona que arribi, pot saber que podrà comptar amb nosaltres a nivell informatiu, que el Brasil, i jo m'atreveixo a parlar, que entre tots els territoris lusòfens, és l'únic que té un portal de notícies en portuguès dedicat a Catalunya. Llavors, té un suport enorme, sí, i segur que podrà comptar amb nosaltres. Val, Rodrigo, jo crec que de les primeres coses que ha de fer és veure-us amb vosaltres, la persona que arribi, com tu dius, però també m'agrada dir-vos que no arribarà una persona, es farà un concurs públic, com totes les delegacions. I, per tant... Sí. Bueno, jo és una cosa que faig, perquè aquí internament també tothom va tant a la seva feina que tampoc ens comuniquem segons què. Jo cada setmana miro la web d'exteriors i cada setmana hi ha ofertes de feina a l'exterior. Ho dic perquè és una bona pràctica fer, Sí. Un cop a la setmana o cada 15 dies mirar la web. I tots els delegats i delegades estan escollits per concurs públic. A més, també hi ha un jurat... vinculat a la zona, que és qui l'escull, i per tant, és molt probable que hi pugueu participar, Rodrigo, ja anirem parlant i d'alguna manera o altra hi heu de ser presents. Us ho agraïm, que hi sigueu. Molt bé, i aprofito, sí, ara per tancar, per felicitar tota aquesta feinada, sí, que està fent la senyora Alcina, que d'ençà de la seva arribada ha fet unes coses realment que... A veure, penso, no és una crítica, sí, a la... diguem-ne, a la gestió anterior, sí, és un reconeixement molt evident i adient, sí, de les coses, no, que està fent, no, per internacionalitzar, no, la presència de Catalunya al món. Llavors, felicitacions, a ella també i a tot l'equip. Li farem arribar, avui està al Quebec, a final de setmana està a Bòsnia, l'altre està al Senegal ajudant a l'obertura. Veiem poc perquè realment la feina és intensa, però l'estem gaudint molt. Jo crec que ella com a consellera va ser més de 10 anys catalana a l'exterior i tenia molt clares moltes coses i tenia molt coneixement acadèmic també de tot plegat i crec que tots estem disfrutant molt, però amb molta intensitat. Aquí la Conxita us ha posat la web també, les delegacions, sí. per si teniu curiositat de veure les que teniu més a prop cadascú. Perquè avui realment és un acte molt, molt de tot arreu, perquè normalment aquí és el públic que tenim aquest tipus d'esdeveniments, perquè els solem fer cada 2 mesos, voltant de cada 2 mesos, aquestes sessions informatives per al públic de catalans a Alemanya, doncs sol haver-hi realment públic de gent resident a Alemanya i avui veig que se'ns ha apuntat gent de tot arreu i això ho gaudeixo molt perquè també són clar, coses que són molt semblants, que passen a molts llocs i ajuda a vertebrar una mica Catalunya exterior en general i no només a Alemanya. Per tant, moltes gràcies un altre cop per ser-hi i també a la Laura. Veig que el Guillem té la mà aixecada, una pregunta, una aportació. Guillem? Sí, obro l'àudio com oblidava.
Jo tinc el projecte ara d'anar a Alemanya. He estat fent uns cursos fins a quart a l'Escola Oficial d'Idiomes i m'interessaria estar un any o així a Alemanya acabant de millorar l'alemany i al mateix temps tenir alguna feina que em permeti finançar-me l'estada. Amb què em podeu ajudar vosaltres? Laura, vols tu o dic jo? Tu mateixa, sí. Potser és més el meu àmbit. Nosaltres el que podem fer és, per exemple, solem fer un cop a l'any i avui estàvem parlant, segurament serà cap al setembre, una sessió informativa per a aquests catalans nouvinguts, perquè hi ha aquests que porten molts anys aquí, però altres que tenen, com deia la Laura, que tenen, hi ha una fluctuació més gran, com per exemple a Frankfurt, degut a que hi és el Banc Central Europeu, doncs hi ha una fluctuació de personal laboral alta i d'entre aquesta gent també hi ha catalans que hi venen i van. I per això fem un cop a l'any una sessió informativa de com funciona el mercat laboral alemany, com se sol, perquè el fet de respondre a ofertes laborals, per exemple, al currículum, la carta de presentació, la motivació, les entrevistes de feina són una mica més diferents, són una mica diferents del format que es fa a Catalunya. El sistema de seguretat social, Krankenkasse, per exemple, aquí poso sempre moltíssim èmfasi perquè és molt fàcil de contraure un deute amb l'Estat, perquè no és com a Catalunya, que tu per sol fet de viure i ja tens una cobertura i si tens feina doncs comences a cotitzar. No, és en el moment que tu t'empadrones, encara que no tinguis feina, estàs obligat de cotitzar. Després hi ha possibilitats de finançar-ho a través de l'INEM, de l'Arbeitsagentur. Però són coses una mica perills dels fets diferenciats que a nosaltres ens agrada doncs, ajudar a navegar una mica en aquestes aigües d'ajudar a navegar en les aigües de la migració i, per tant, convido a que participis. Vale. Ens escrius un mail a la delegació i posem amb el prec d'informar-te. I després, òbviament, si qualsevol cosa que puguis necessitar i a nivell de com m'empadrono o tràmits, com es fa això, per això estem que envia'ns un mail i et podem ajudar. A la nostra pàgina web, que no és molt... no és d'aquestes tan àgils, com dèiem al principi, és una pàgina web més estandarditzada i més estàtica, però procurem de tenir informació sobre com buscar pis a Alemanya, per exemple, quins portals ofereixen servei, etc. Per tant, aquí també pots donar un cop d'ull. Vale. Sí, perquè de fet seria una cosa ja bastant immediata. Ja estic reunint tots els Arbeitszeugnis, es diuen, no? Uh-huh. I tot això, ja tinc les traduccions jurades de títols, etc. De fet, si ens escrius de seguida, uh-huh. Hi ha un servei del INEM alemany que és, abans de la migració, abans de desplaçar-te, ja buscar feina a través de... Sí. I això també et podríem passar la informació com on contactar. Perfecte, molt bé. Pues ja us escriuré, sí. Uh-huh. Gràcies. Perfecte, Guillem. I molta sort. Gràcies. Sí, sempre també ens pots anar dient coses, eh? A veure si et podem ajudar amb més concreció. També compta amb els casals, si saps a quin lloc aniràs a parar. Com que ells fa temps que hi són, a vegades tenen informació d'ofertes de feina o el que sigui, compta amb ells també i amb la gent d'Acció. Clar, he vist que teníeu la secció aquesta de comunitats catalanes a l'exterior, que teníeu a Frankfurt, a Stuttgart, sí. Berlín... Que no em vagis a parar. Uh-huh. I la Laura t'ha posat aquí també, l'altra Laura Broa, doncs ha posat aquí un manual que tenen totes les delegacions també de benvinguda, en qui trobaràs també molta informació. Ja em vaig recopilant. Aquest ja l'has vist? Vale. Sembla que sí, que em van passar fa 15 dies, ja per seccions, evidentment dirigit també gent de fora de la Unió Europea, però evidentment doncs, el tema feina, el tema, els cursos d'alemany, de quins tipus hi ha, perquè clar, m'interessa tenir el que he estat aprenent, doncs clar, si no ho practico no m'interessa sobretot ara potenciar-ho.
Sí, hi ha el tema casals catalans. A Alemanya hi ha 7 casals catalans, a 7 ciutats diferents. I per aquesta gent, perquè clar, hi ha hagut una onada de migració després de la crisi financera 2008, i aquesta gent han començat a formar famílies i, per tant, hi ha 2 ciutats o 3 on hi ha allò que veieu abans, hi ha una associació que es diu Catalanets, que és, a part del casal per adults, hi ha una escola com un esplai perquè els nanos comencin a aprendre bé el català i que facin també lleure en català i no només aprenguin el català a través dels pares, sinó tinguin una relació més viva amb la cultura catalana. I això, que a través dels casals també de vegades els casals ajuden a trobar-se més a casa de vegades, no? Perquè hi ha certes coses que es troben a faltar. No, Alemanya és molt diferent, no és un país mediterrani. Per tant, s'ha trobat, ha sortit gent jove que ha anat venint una mica, que no han pogut adaptar-se molt a la cultura del diferent i molts han tornat també a Catalunya, sobretot aquests que van participar en programes de formació professional dual. I per això ja ho alerto i els casals poden ajudar a trobar-se més a casa a l'estranger. Molt bé, tenim alguna pregunta més? Alguna aportació, Alba? No, que estava posant l'adreça Alba de les ofertes de feina, però la trobareu ja l'he posat, a Departament d'Exteriors. Ja veieu que aquí hi ha... Perfecte, gràcies. Mira, veus, una la delegació als Estats Units, una altra... N'hi ha 3 als Estats Units, ara com ara... I, bueno, hi ha diverses coses. Gràcies. Molt bé. Doncs, si no hi ha més preguntes, doncs, Laura, jo aprofitaria per tornar a dir que, no sé com diu el lema, la Generalitat al teu costat, que encara que estigueu a l'estranger i no al Principat, doncs sabeu que estem aquí per ajudar-vos, en el meu cas des d'Alemanya. No arribo ni a Brasil ni als Emirats Àrabs, però segur que també trobaré un canal. La Laura està la Laura Costa està a Barcelona, té tot un equip amb gent molt valenta. Avui tenim la Conxita aquí. Per tant, confieu en que el que busqueu i no trobeu, doncs us podem donar un cop de mà des de Barcelona o des de Berlín, en el nostre cas. Doncs, Laura, moltes gràcies per fer el resum. No sé si vols dir alguna cosa acabant. No, gràcies a vosaltres per ser els primers. I gràcies a tots els que hi sou a disposar. Molt bé. Doncs, que acabeu de tenir un bon dia, una bona tarda, un bon vespre, no sé en quina franja horària esteu. Moltes gràcies i ja us compartirem l'enllaç al YouTube de la gravació i podeu-vos seguir compartint amb els vostres contactes perquè s'informin també. Sí? Bona tarda. Moltes gràcies. Adéu. Auf Wiedersehen. Gràcies. Una abraçada a tots. Gràcies.